Benvinguts amigos de Cuento. Preparats per una nova aventura? En un petit poble envoltat de turons verds, vivien dues germanes, Sofia i Helena. La seva llar estava plena de rialles i aventures compartides, però un dia van rebre una notícia que canviaria les seves vides. La família havia de mudar-se a una altra ciutat. Les nenes estaven una mica tristes perquè no volien deixar enrere casa seva, els seus amics i els seus records. Una tarda, mentre empaquetaven les seves coses amb el rostre llarg i el cor pesat, van escoltar un soroll estrany que provenia del jardí. Van sortir a investigar i, per a la seva sorpresa, van trobar Pikachu, el famós Pokémon, assegut sota l'arbre de pomeres. Les seves galtes espetegaven amb electricitat i els seus ulls brillaven amb alegria. Pica, pica, va saludar Pikachu amb entusiasme. Sofia i Helena no s'ho podien creure. Pikachu va saltar cap a elles i, amb un moviment de la seva cua, va assenyalar les caixes de la mudança. Em vols ajudar, Pikachu? Va preguntar Sofia, encara sorpresa. Pica, va respondre Pikachu, assentint amb energia. Pikachu va començar a utilitzar les seves habilitats elèctriques per fer que les caixes flotessin a l'aire, movent-les amb facilitat. Sofia i Helena van riure i van aplaudir mentre veien com les seves pertinences s'organitzaven màgicament. Amb cada espurna d'electricitat, Pikachu transformava la tasca d'empaquetar en un joc divertit. Fins i tot va fer aparèixer petits globus i serpentines que van omplir la casa de colors i alegria. Contagiada per l'energia de Pikachu, Sofia i Helena van començar a veure la mudança amb altres ulls. Jugaven a atrapar les caixes que flotaven, decoraven les seves pertinences amb enganxines i omplien de rialles cada racó de la casa. El dia de la mudança, Pikachu es va assegurar que tot estigués a punt. Les caixes, curosament etiquetades i decorades, estaven apilades al camió de la mudança. Les nenes van abraçar en Pikachu, agraïdes per la seva ajuda. Gràcies, Pikachu. Ara ens sentim molt millor sobre la mudança, va dir l'Helena amb un somriure. Pikachu va somriure i li va donar un últim pica-pica, abans de desaparèixer entre els turons. Les nenes van pujar al cotxe amb els seus pares, sentint una nova emoció al seu cor. Sabien que, encara que anaven a un lloc nou, les aventures i la felicitat les seguiria allà on anessin. I així, amb el record del seu amic elèctric, la Sofia i l'Helena van començar la seva nova vida amb un somriure, preparades per descobrir tot el que el futur les deparés.